Va, torna-hi. Torna-hi. Som a l'Avinguda Meridiana, a la ciutat de Barcelona, província de Barcelona. A punt de creuar amb el carrer València. I estem dins de la manifestació que es dirigeix a la manifestació central, ubicada al centre de Barcelona. Aquesta manifestació, que et porta com a nom el dia d'avui, que és el 12 de maig de 2012, commemora l'inici, fa un any, el primer aniversari de l'esclat del moviment del 15M. Cap. 28.
Jo 24. Però per als 25. Bueno, i té 28, vale. És un vídeo pels nostres fills, si en tenim. Deu-s'hi algo. El què? És un, vídeo pels nostres fills, si en tenim. Vols que ens diem algo? Sí, és un missatge de futur. Estem, ho estem fent per vosaltres, tot això. Estem lluitant perquè vosaltres podeu tenir un futur millor. Això mateix, això mateix. Sí, jo també. Lo mismo que ella. Lo que ha dicho ella, igual. Igual i más. Això del lloguer social, ja. Així com la constitució de cooperatives d'habitatge. Dos, ensenyament, sanitat i protecció social universal i de qualitat. Diem no a la privatització, explotació i depredació dels béns i riqueses comunes que entre totes hem construït al llarg de 40 anys de teòric estat de benestar i que ara en temps rècord estan destruint. Tres, repartiment equitatiu del treball. Diem no a les reformes laborals i la jubilació als 67 anys. Volem acabar amb la precarietat i lluitarem per la garantia d'un salari. Aquí comença la revolució. Aquí comença la revolució. Una casa i la banca se la quedo. La banca, la banca, la puta de la banca, la madre que la parió. Yo tenía una casa y la banca se la quedo. Tres de corruptos. De deixar els carrers de corruptos i delinqüents. Que les retallades siguin per el financer. Volem que les retallades siguin per el financer. Impostos per cultura i ensenyament. I que paguen els impostos per cultura i ensenyament. La iglesia pobre no la volen anunciar.